La Irene aniria molt bé que me l'entretinguessis, porfa. No sé, com vulguis, però que no pugi a dalt. Què creus que deu haver-hi darrere les muntanyes? No ho sé. Doncs no sé, inventa-t'ho. Una casa igual que la nostra, on estem tu i jo, i en ve de cabres hi ha cavalls o micos. Micos? Què creus que es veu des de la finestra? Potser hi haurien moltes altres cases, hi haurien veïns, i potser hi ha un mar. Creus que trobaríem una casa com la nostra? No. No. Crec que no. Però hi haurien altres. Hi ha moltíssimes, no?